Una vintena de nens i nenes d'entre 4 i 12 anys participen aquests dies en els tallers infantils i familiars de Setmana Santa organitzats pel Museu de Terrassa i que aquest any tornen a la presencialitat. Les activitats giren a l'entorn de la cultura popular i les tradicions vinculades a la Pasqua. S'han programat un total de 3 tallers, un per cada dia laborable, que es fan en horari de matí a la Casa Alegre de Sagrera. Aquest dilluns els participants han hagut de fer mones i monetes. Després d'explicar-los l'origen de la festa, han pogut elaborar la seva pròpia creació. Això sí, decorativa, l'han feta amb mous de Porexpan i papers de colors. Aquest dimarts els infants faran el seu propi planetari per veure que tot té relació amb els astres i conèixer per què la Setmana Santa no para quieta i no cau mai els mateixos dies. I per dimecres els nens i nenes faran l'activitat Un pollet amb sorpresa. I és que a la mona de Pasqua sempre s'hi posa un pollet. Mitjançant aquest taller coneixeran l'origen de la tradició i podran fer el seu propi pollet.